Ràdio Ciutat de Tarragona. Ràdio Ciutat de Castells. Què tal? Com estem? El concurs de Castells a Tarragona ha tornat a deixar clar que és l'espectacle casteller més gran del món. Una manera de dir que és un gran espectacle. La jornada de diumenge, com de fet les de dissabte i també la de Torredembarra, es decidien a l'últim castell. Per tant, millor guió impossible. Esperar fins al final per veure com es resol tot plegat. La classificació final, sobretot diumenge, reflecteix molt fidelment la correlació de forces de les colles castelleres en la present temporada. El podi ha estat just amb la temporada. Els 5 primers classificats coincideixen amb els 5 primers llocs del rànquing estrella, que és el que marca la presència al concurs. Només Jove de Tarragona i Joves de Valls intercanvien posicions. Per la resta, tal qual van quedar classificats, tal qual estaven en el rànquing. Parlarem de castells en el programa d'avui, però en l'arrencada sí que volem traslladar un parell de reflexions que creiem pertinents. Primera, la durada. No pot ser que l'espectacle casteller més gran del món duri 7 hores o més. Va contra tota lògica d'un espectacle que pretén projectar l'activitat castellera al món. No hi ha cap altra activitat, ni esportiva, ni social, ni cultural, que duri tot aquest temps. Potser és que es dissenyen els protocols pensant només en les colles, en els castellers, i pensant gens en el públic, que al cap i a la fi és per qui es fan els castells. Segona reflexió, les caigudes. Massa caigudes i de castells molt grans. No és el primer cop que ho diem en aquest programa, i caigudes de castells molt gran, per tant, amb molt de risc. Si traiem els castells premium, els de 10 i els desfolrats, el nivell de caigudes podem convenir que és raonable, però a partir d'aquests grans castells, fixem-nos-hi, els castellers de Vilafranca, justos vencedors del concurs, que quedi clar, són campions amb només un castell descarregat dels 4 que van fer. És un detall que ha de fer reflexionar tothom, a les colles, a l'organització, a la crítica castellera. De fet, el debat entre castellers sobre el valor dels castells carregats ha tornat a revifar aquests dos dies últims i amb molta intensitat en alguns fòrums. Tercera reflexió, el protocol lliga amb les durades. Massa moments morts a la plaça. Una colla, els Xiquets de Tarragona, com a dada significativa, va haver d'esperar més de 3 hores entre el seu primer castell i el segon. Malament pels castellers i malament pel públic, està clar. En fi, que l'espectacle casteller més gran del món té alguns elements que permeten afirmar que necessita millorar. Imagineu-vos, amb tot això resolt, com seria aquest espectacle. Ens agraden els castells i ens preocupen els castells. Ho hem dit alguna vegada en aquest programa, per això creiem que cal parlar d'aquests temes. I aquí estem per fer-ho. Ja som a plaça. Comencem. Ràdio Ciutat de Castells. És obvi que el concurs de castells centrarà el nostre programa d'avui. David Prats, benvingut, bona tarda. Bona tarda. Escolta, David, tothom ja sap el resultat del concurs, tothom sap que primer van quedar els castellers de Vilafranca, que segons la Colla Vella, que tercer és la Jove de Tarragona, que la Jove de Tarragona va descarregar el 3 de 10, que els castellers de Sant Pere i Sant Pau van descarregar el 5 de 8, que els Xiquets del Serrallo van estrenar el 9 de 7. A veure, algunes preguntes. Castell descarregat més important que vam veure? En general, vols dir? 9 de 9? Descarregat. Ah, descarregat. Perdona, és allò. hem de tenir... Obert. Sí, també el 3 de 10. Castell carregat més important? 9 de 9. El fracàs més significatiu, quin diries que hauria estat? Estic entre les Joves de Valls i els Xiquets de Tarragona. El castell més puntuat dels que vam veure? El 9 de 9 carregat. Actuació més completa, segons el teu criteri? Mogiangués d'Igualada. Tot descarregat, sí. Primera tripleta de la seva història. Colla que va avançar més en la seva trajectòria, probablement. També Moixiganguer, si et mires dissabte també tens la Jove de Barcelona. Sant Pere i Sant Pau, també amb el 5 de 8. Última pregunta, la més difícil. Vas xalar? Sí. Tot i que van ser 7 hores de ràdio diumenge, 5 hores dissabte, però sí, vam gaudir molt. És l'espectacle casteller més gran del món. Parlem del concurs de castells, que va viure dissabte una cosa molt grossa. Jordi Gaia, cap de colla dels castellers de Sant Pere i Sant Pau. Benvingut, bona tarda. Bona tarda. Cosa molt grossa, que no és altra que el 5 de 8 al sac. Sí. El castell tan desitjat, ja l'heu fet. Dissabte es veien moltes llàgrimes de gent amb la camisa verda.
Sí, home, és que era un somni per nosaltres, no? Un 5 de 8 és un tros de castell. Venim de fer una temporada o un parell de temporades on no passem del 3 i el 4 de 8, no? I inclús ens costa arribar amb aquests castells, fins a mitja temporada no els aconseguim fer amb solvència. I això, aquest últim tram de temporada sí que és un castell que hem treballat molt durant tot l'any, no? Però, clar, el veiem molt lluny, molt lluny, molt lluny. I aquest últim mes hem intensificat assajos, la gent ha respost molt, hem tingut un gruix de gent bastant important al local, i això ens ha permès doncs anar fent unes proves que dues setmanes abans del concurs ens han fet canviar una miqueta el xip de la gent. No sé si em va ser conscient, però l'aplaudiment que hi va haver a la plaça, unànim, allà hi havia gent de 18 colles, eren 18 colles castelleres, per tant hi havia gent de tot Catalunya que més o menys en tenien de castells i per tant van saber valorar el 5 de 8. Diria que dels castells més aplaudits de tot, a part dels grans castells, de les grans colles, de tot el concurs, comptant Torredembarra, dissabte i diumenge. Clar, és que l'heu fet molt grossa, torno a dir. Sí, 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 encara estem de dalt del núvol, no? Encara hem de pair-ho bé, això. Escolta, com va néixer aquest 5 de 8? Quan ho va començar a tocar, i ara ho apuntaves una mica, en quin moment vau dir, ei, si el tenim, pot arribar al concurs? Perquè per Santa Tecla ja especulàvem, alguns ja especulàvem que potser... Sí, bueno, tot comença l'any passat, no? El fet de que tu vas treballant el 3 i el 4 a 8 i saps que això el faràs, no? I que a partir d'aquí has d'anar a buscar alguna cosa que com diem, si t'arriba bé i si no, doncs per lo menys l'has d'anar intentant treballar, no? I aquesta cosa passava per un pilar que l'havíem perdut i per tant ens costaria molt tant el pilar de 6 com el pilar de 7 poder-ho fer. I l'altra opció era el 2 de 8, que ja l'havíem fet abans de pandèmia, però teníem el hàndicap que teníem moltes dificultats per fer el 2 de 7, no? De fet, les dues temporades el 2 de 7 ens arriben al mes d'agost ja. Llavors tot això fa que per aquesta via no puguem anar a assumir amb alguna passa més, no? I per altra banda, tenim un 3 de 8 que és magnífic, no? Que un cop el aconseguim, doncs ja a partir d'aquí el resto de temporada ens va força rodat, no? Inclús aquest any hem anat fent canvis i no ens ha portat cap problema, no? I aquest 3 de 8 crec que és la base de que comencem a parlar de ficar-li dues agulles als costats, no? De poder parlar d'aquest 5 de 8. Teníem problemes de canalla l'any passat, aquest any els hem anat solventant i hem aconseguit tenir aquests dos poms de dalt, no? Ens faltava gent i és això, aquest últim tram de temporada l'hem tingut i s'han anat reunint una sèrie d'ingredients que ha fet que això arribi a bon port. I hi ha algun moment que dius, la tècnica diu, ja el tenim? Bueno, hi ha un moment... Un assaig concret. És perquè quedi constància pels llibres d'història, perquè com que heu fet història algú l'haurà d'escriure, no? Potser 48 hores abans. L'últim assaig de divendres va ser? No, segurament, mira, hi ha l'assaig que fem el diumenge... el dia 15, que fem a prèvia Santa Tecla, aquell dia li col·loquem dosos. I aquell dia comencem a pensar, hòstia, calla que això potser va en sèrio, no? I a partir d'aquí les proves comencen a anar molt en sèrio. Dues setmanes abans de concurs, el divendres d'assaig, tornem a fer molt bones proves sense col·locar dosos, però fem bones proves de tant el signet com col·locant-li 15 i anar buscant una mica les posicions i les distàncies entre 2 i 3. I aquesta setmana ha sigut molt de matxacar tot això i aquest divendres sí, li tornem a col·locar els dosos, tornem a col·locar, bueno, li fiquem a cotxar dos al signet i sortim de l'assaig pensant que el tenim a l'abast. Sí, el màxim on havíeu arribat a l'assaig era a col·locar dosos amb el castell sencer en diverses ocasions i amb el 5 de 7 net posant-hi els dos aixecadors. Els dos aixecadors, no l'hem arribat a passar mai. I d'aquí a plaça. Correcte. Per què en tercera ronda? Per què en tercera ronda? Primer per un tema d'estratègia, que primer t'has d'anar a assegurar 3 i 4 de 8. A partir d'aquí, tot el que et passi, sigui bo o dolent. Si portes un 5 de 8 i no et surt, tu pots sortir mitjanament satisfet d'haver-ho intentat i de l'actuació tenir-la mitjanament resolta. Això sí, el que pots afegir a final d'actuació algun castell de 7 i mig, i per almenys ho has intentat, no? I per una altra part, el 5 de 8 nosaltres no anem justos de canalla i de tronc. Si entrebancàvem amb aquest 5 de 8 després ens complicava una mica el poder remuntar l'actuació, no?
l'estratègia era bastant, bastant clara, no teníem cap dubte en aquest sentit. Clar, estem comentant un castell en el context d'un concurs en què s'han vist moltes coses, ara hi entrarem. I ara què? Cap de colla. Bueno, ara ve el pitjor, que és mantenir això. Mantenir-ho serà complicat, perquè és un castell molt, molt gros per una colla com la nostra. Però, bueno, jo el que estic dient aquests dies és que espero que això pugui servir per impulsar una mica més la colla, no? En quant a nivell social, a nivell d'assistència, de que tothom cregui que podem fer més coses, i espero que serveixi per això, no? Ara ho hem gaudit, però que ens quedi això, un motiu per l'any que ve tornar-hi amb moltes ganes. Clar, és que aquí ens podem imaginar una actuació, a part de com la que hi ha hagut al concurs, de 3 de 8, 4 de 8, 5 de 8, doncs actuació com, per exemple, 3 de 8, 2 de 8, en folre, 5 de 8. Clar, comencen a ser paraules majors, tot això. Sí, molt. En fi, Jordi Gaia, en la línia del que dèiem en començar el programa, ja hem celebrat d'alguna manera aquest 5 de 8, durada, valoració dels castells carregats, què et sembla una mica tot plegat? Bueno, és evident que la durada va ser llarga, no? No et sabria dir com retallar-la, perquè no m'imagino fent castells de nou en rondes simultànies, o vull pensar que no hauríem de fer-ho, no? Però castells de nou, perdona, he dit de vuit? No, de nou. Castells de nou en ronda simultània. I no sé com ho podríem fer, no? Reduir el nombre de colles també castigaria a les dues que no puguin, o una que no pugui entrar, qui sigui. Llavors no sé com ho podríem agilitzar, però és cert que l'actuació es va fer molt llarga i que estàs fent que colles grans t'afegin grans construccions després de 6-7 hores d'estar a plaça. I d'estar a plaça i després, una cosa, hi ha gent que ve de fora, és una hora de trajecte, una hora d'aixecar-se abans. O sigui, hi ha gent que s'havia aixecat a les 5 o 6 de la matinada i a les 5-6 de la tarda estava fent un 4 de 10. Això és molt bèstia, també. Ens acompanyen també dos col·laboradors que ja són coneguts d'aquest programa, com són Eloi Vigorra i Joan Borràs. Benvinguts tots dos, bona tarda. Joan Borràs, molt bona tarda. Ja li hem sentit la veu, Eloi. Bona tarda. Benvingut. I felicitats. Escolteu, Joan, Eloi, com ho veieu? Va, Eloi, debat obert. Debat obert. El tema de la durada era el primer que, o de les primeres coses que, de les que se'n va parlar el diumenge a la tarda. És a dir, tu has dit que és l'espectacle casteller més gran del món. Hi ha una pretensió també de mediatitzar-lo i d'obrir-lo de portes en fora. Hi ha un element comparatiu, que jo ja el vaig dir el diumenge a la tarda, que era, t'imagines seure a casa i mirar-te 3 partits de futbol seguits? No. Un concurs són 3 partits de futbol seguits i encara, a la millor amb algun, posi pròrroga. No és plàcid. Jo he sentit de gent que deia, diu, no, el televisor estava engegat i anava sonant, i quan sentia que hi ha unes gralles o alguna cosa, espera que ho vaig a veure. És un desgast molt gran per l'espectador, és un desgast molt gran pels professionals de la comunicació que esteu treballant allà, és un desgast, evidentment, per les colles castelleres i per la gent, perquè és que arriba un moment que costa molt de tensionar, de tornar-t'hi a posar, perquè evidentment el peatge físic hi és, i llavors aquí és, algú ha de prendre algun determini. Joan. Evidentment que és difícil, ell ho dèiem, no sabrem per on tallar, però caldrà fer-ho. És difícil, però amb una diada normal hi ha colles que munten el seu castell quan l'anterior colla l'està carregant. El concurs no. El concurs has d'esperar que l'speaker doni per vàlid aquell... O sigui, que el jurat el doni per vàlid, per tant, a l'speaker, i que l'speaker també torni a dir tal colla, podeu tirar el vostre castell. No sé de quina manera, però això també es podria reduir. A Torredembarra, que hi ha dues rondes conjuntes, aquí sí, aquí una, però és que a Tarragona, a les dues edicions només hi ha una ronda conjunta, per tant... Però clar, per exemple, posar castell de nou a ronda conjunta crec que no hauria de ser. A la segona ronda, totes les colles, excepte Marrecs de Sal, van tirar castell de nou, per tant van actuar en solitari, per tant van veure 12 castells en una
segona ronda. I alguns castells i alguns peus desmuntats. Peus desmuntats i tot plegat. Evidentment es va allargar. Aquesta dada d'aquests xiquets de Tarragona entre el primer i el segon castell van tardar més de 3 hores. Van començar amb ronda conjunta. És demoledora. Sí, sí, que realment crec que s'han de començar a prendre decisions de cara al 2026, no ho sé, però de cara al futur, per fer-lo potser més sostenible el concurs de castells. Potser amb 8 colles diumenge ja n'hi ha prou. Potser esponjar dissabte i Torredembarra, ja que s'ha vist un 2 de 7 carregat i un 4 de 8 carregat, també donar-li més protagonisme. I recordem que el 2012, quan es presenta el projecte de la Bienal, que va instaurar el Josep Bargalló, parlava ja d'una possible quarta diada. Algun municipi s'hi pot apuntar, però eliminar 4 colles no treu res, perquè són 4 colles que la majoria de castells els van en ronda conjunta. Per tant, els castells que duren més, que són els grans castells, el temps seria el mateix. O limitar allò el 31 d'agost de l'any parell, doncs qui no ha fet X castell, clar, potser no seguir tant el rànquing. Caldrà veure, li cal... No és fàcil, no. No és gens fàcil. No és gens fàcil, però... 7 hores de concurs, a veure, pels que ens agraden els castells, sí, però pel públic, i veient que a quarts de 4 de la tarda algunes de les graderies ja estaven buides... El 4 de 10 per reflexionar en un espectacle que, recordem, s'han exhaurit totes les entrades. El 4 de 10 de Vilafranca hi havia més de mitja grada buida ja. I és una llàstima, perquè era un castellàs, evidentment. Però a quarts de 3, tothom estava a la plaça. Sí, sí, sí. Castells carregats, això que comentava jo, amb un cert afany de provocació, ho reconec. La colla guanyadora va sortir... El doble, aquest any. Uh-huh. El doble que les últimes dues edicions. De castells carregats. Total, eh? Dada ja interessant. Interessant, que passa les dues últimes edicions són... L'última, no. Sobretot, és massa a prop de la pandèmia, l'anterior sí. Sí, però que aquest any 22 castells carregats, no parlem de pilars de 5, pilars de 4. 22 pilars de... 22 castells carregats, 12 fa 2 anys i 15 fa 6 anys. I els intents desmuntats aquest any 22, l'anterior 13 i l'anterior 18. Clar, venim d'on venim, per Sant Fèlix van viure el que van viure, i la sensació que a mi algú m'ho va comentar, diu, ostres, no hem après res d'aquell Sant Fèlix. És que sembla que si algú no pren mal se silencia. Perquè l'endemà, mira't els mitjans, tot eren cròniques, tot era 9 de 9 en folre, el Castellers de Vilafranca altre cop tornen a guanyar, el que sigui. Com que no hi va haver cap lesió seriosa, es va silenciar un debat que tu has dit ara, un 31 d'agost l'endemà, tot era que si el món casteller va massa al límit, que si anem... Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do el que s'ha caigut aquest concurs. Què passa? Bueno, doncs, gràcies a Déu. La primera ronda va acabar sense cap caiguda. La primera, xapó. Xapó, com s'anava. La segona sí que ja van començar els intents desmuntats, les caigudes, però la primera ronda va ser neta. Això feia temps que tampoc no es veia en el concurs. I els castells estaven assajats, tots n'hem estat testimonis, perquè els assajos tots els hem pogut veure, més o menys, i els castells estaven ben provats, ben assajats, és a dir, no hi va haver cap intent suïcidi, com històricament sí que hi havia hagut el concurs de castells. O, vinga, va, anem a fer el 4 de 10 de cap per avall per guanyar el concurs, i es feia, bueno, s'intentava. Sí, sí, sí. Posa de manifest que els castells de 10 són molt difícils. Sí, sí. Molt. El 3 es va demostrar que es pot descarregar, ho van descarregar dos colles, però el 4 es va veure com va quedar mitges. I també els pilars, la dificultat dels pilars, va passar amb el 4-9 amb el pilar de la Vella i dels castells de Vilafranca, que va caure, i el pilar de 8 de la Joves de Valls va anar al límit, però es va descarregar. Perquè el tenen molt bé. És així, molt perquè bé. Els pilars a la plaça Braus costen molt més. Mm-hmm. Jordi Gaia, com ho veus? Bueno, estic parlant que les colles anem massa al límit, però és que realment és el dia per anar al límit, no? El dia del concurs t'agafa final de temporada per moltíssimes colles i és el dia gros que tu... És el gran aparador, no? I sí, anem al límit, evidentment, i és el dia per poder-hi anar. Parlàveu de Vilafranca, no? Vilafranca té una caiguda d'un 4 de 9 amb agulla, que et pot passar, sabem que aquest castell el tenen.
t'acaben del 4 de 10 i del 9 de 9, que el carreguen. Però sabem que són dos castells que l'han assajat moltíssim, que ja anaven per Sant Fèlix. Segur que ara el portaven millor, no? I la veia igual, un 4 de 10 que també el té molt assajat. Són castells que crec que totes les colles porten a plaça per anar-los a descarregar, suficientment assajats per fer-ho així, però clar, és que estem parlant de construccions immenses, no? I a partir d'aquí altres colles, la Jovet que va amb un 5 de 9 carregat, i és un castell que creiem que també el poden tenir suficientment a l'abast per descarregar-ho, o xiquets amb els castells de 9, que ja els han fet a l'agost, no? Crec que totes les colles el que va a plaça realment és el que tenen, i el fet que hi hagi moltes caigudes, doncs també crec que forma part d'aquest augment de nivell del 2022, deies, no? Sí, d'aquesta pujada de nivell que hi ha hagut, no? Que hem tornat una mica a números de prepandèmia. Pensant que el 22 encara anàvem les colles una miqueta a remolc i que no, potser no apuràvem tant com ara, però ara anem al límit perquè realment portem els castells bastant, bastant assajats, no? Altra cosa és que el dia del concurs no t'acaben de sortir les coses. Segurament la durada també té molt a veure amb tot això. Ha també de tenir gairebé 3 hores, no? De sense actuar. Sí, però passa factura amb algunes de les colles, no? Home, això és una bestia. Va passar a Sant Fèlix, es va veure en la segona part de Sant Fèlix després de la sí, que... Sí, però Sant Fèlix era diferent. Sí. Que hi havia un tema, sí, hi havia un tema psicològic, greu, psicològic també. Però també la calor, sí que l'etapa és el mes d'octubre, també hi ha la coberta que d'alguna manera, però també la sensació d'estar esperant molta estona d'alguna sí. manera, doncs també causa un desgast físic. Sí, un desgast físic i bueno, que te desconnecta una mica de la diada i la gent, molts els acabes perdent pel camí, potser les 3 hores no, però les 4 hores sí. Estem analitzant el concurs de castells. Sí que us voldria demanar, estem a Ràdio Ciutat de Tarragona, jo crec que hem de valorar com fem amb Sant Pere i Sant Pau, que tots són elogis, les actuacions de les altres colles de la ciutat de Tarragona. 3 a 10 de la Jove Tarragona, brutal, increïble. O sigui, l'estampa... Com si l'haguessin no fet tota la vida. Com si fos una colla de 10 superconsolidada i que aquest 3 de 10 era un mes. Era un mes, no pas el segon que feien. I tal, vull dir, el posicionament tremendo. Sí, sí. Jo crec que inclús els hi va superar les expectatives que ells hi posaven. Sí, em sembla que fins i tot alguns d'ells estaven sorpresos, no de fet de descarregar-lo perquè confiaven, sinó de la manera que va anar, que home, el van haver de defensar, però tampoc no tant com es podia. I recordem que fins al final de la tercera ronda la Jove de Tarragona liderava el concurs. No ho oblidem, no ho oblidem. La gent de les Manilles, jo crec que aquesta temporada són els que estan en millor forma. I el tronc ajuda... I com va dir el cap de... Sí, i la canalla, evidentment, i alguna relliscada, quasi tan fina que el tronc no la va notar, i també que, com va dir el cap de colla, des de Sant Magí s'estem reinventant, el concurs també va ser així. Mm-hmm. 9 de 7 de xiquets al Serrallo. Estan jugant molt amb els castells compostos aquesta temporada, els del barri Mariner, 5 de 7, 7 de 7, 9 de 7, va faltar el 2 de 7. Tenen encara la diada blava d'aquí 15 dies, és un castell que segurament buscaran descarregar. Jo crec que el castell de 8 el tenen una mica lluny encara. Però seria una llàstima que acabessin la temporada amb el 2 de 7 només carregat. Sí, tenen la diada blava, també tenen una actuació a Lleida, però vaja, tots els esforços aniran segurament per aquesta diada blava, on s'espera que segurament doncs el 2 pugui entrar en els plans. I xiquets de Tarragona, exageren una mica si voleu, però no hi ha manera que aixequin el cap, eh? El projecte Trontolla, va dir el Roger Peiro en un mitjà de comunicació, han tingut un setembre i un principi d'octubre molt irregular. L'any passat això també els hi va passar. Caldrà veure ara aquesta reflexió que fan per encarar la seva diada, i sobretot Tots Sants, l'1 de novembre a Vilafranca, on l'objectiu ha de ser recuperar la confiança amb els bàsics de nou. Podem donar pràcticament per descartat qualsevol intent superior. Eren molt ambiciosos els xiquets. El segon any de Roger Peiro, de la segona etapa, era d'intentar buscar un castell superior al 3 de 9. S'havien fet proves de 5, però no hi ha manera que d'alguna manera els xiquets tinguin aquesta regularitat que s'espera, i d'alguna manera doncs enguany no fructificarà aquesta idea. Els caps de colla, Jordi Gaia, no us agrada massa parlar de les altres colles, però sí una mica d'anàlisi de com les vas veure.
Bueno, és que estem veient que els xiquets han entrat en una dinàmica molt, molt complicada de poder sortir d'aquí, no? Ho deia el Roger aquí mateix, no? Que ara mateix tot és passar per la psicologia dins de la colla, no? És evident que tenen un 3 de 9 i un 4 de 9 i el dia de Sant Magí van fer un 4 de 9 magnífic. Què ha canviat? El cap. La gent és la mateixa. La canalla d'aquell dia deu ser la mateixa. El problema és això, quan entres en un bucle de que els castells no t'acaben d'anar bé, és molt difícil sortir. Al igual que quan estàs bé tot va més rodat, no? Però és que és molt difícil de sortir. Ara mateix acaba una part de la temporada entre Santa Tecla, concurs, poden tenir temps, un marge de temps per poder-se una mica reinventar de cara a un Tots Sants on puguin treure el cap una mica, no? Analitzant i comentant el concurs de castells de Tarragona, Radio Ciutat de Castells, la temporada no s'ha acabat i també n'hem de parlar, però abans fem una pausa, ara tornem. Radio Ciutat de Tarragona, 10 anys. La Tecla a casa. Servei d'atenció a domicili amb el segell de qualitat de la xarxa de Santa Tecla a les comarques de Tarragona. Disposem de la més àmplia cartera de serveis per facilitar la vida a la gent gran i a les persones amb necessitats especials al seu domicili. Autonomia, higiene personal, serveis domèstics, reformes de la llar, seguiment de medicació, acompanyaments a l'exterior, serveis a mida de les necessitats de cada família. Estem a Tarragona i ara també a Cambrils. Més informació, lateclaacasa.cat. La Tecla a casa. Tranquil·litat i confiança. La ruta del Cister, els castells i el seu museu, les calçotades, la natura, les seves muntanyes... Quin grapat de motius per venir a gaudir de Valls. I per l'allotjament, no et preocupis. A l'hotel Clas Valls hi trobaràs una de les millors i més confortables opcions entre els hotels de la província de Tarragona, tant per la seva ubicació i proximitat com pel seu restaurant, on gaudiràs de la millor terrassa a la fresca de Valls. Tant per a una escapada en família, amics o per una estada de negocis, la millor opció és Hotel Clas Valls. Visita'ns i reserva a www.hotelclasvalls.com. T'hi esperem. A Tarragona i a qualsevol època de l'any ens agrada fer-nos el petonet. Quina bona opció de gaudir un licor de crema d'arròs ben especial. I és que és apte per celíacs i intolerants a la lactosa, amb una cremositat extraordinària que resulta una delícia. I és aquest contacte tan especial i saborós entre la boca i el licor que dona lloc al petonet. Un moment suau, dolç, delicat i agradable i per compartir. Producte tarragoní reconegut internacionalment que pots adquirir amb ampolles grans i petites. Un regal per tu i un regal pels altres. I ara, també el petonet màgic amb un toc de llimona. Visita tens el petonet.cat. Si veus la comunicació com un problema, confia en Quimeres, l'empresa de comunicació de Tarragona que et donarà una solució a mida. Visita'ns, quimeres.cat. La solució, quimeres.cat. Ràdio Ciutat de Tarragona. Ràdio Ciutat de Castells, a Ràdio Ciutat de Tarragona, en un programa que hem estat analitzant i comentant tot el que hem viscut aquests dies amb el concurs de Castells de Tarragona. Hem comentat els castellassos que es van veure, l'emoció de la classificació fins al final, que no s'aclaria, però també hem comentat la qüestió de la durada i també l'accés de caiguda, sobretot en els grans castells de les grans colles, que, en fi, diem que cal reflexionar sobre això. Però clar, David Prats, la temporada, per bé o per mal, no s'ha acabat. Encara queda un mes i mig de temporada, aproximadament, i encara queden moltes emocions per viure. De fet, aquest diumenge tindrem el primer capítol al Vendrell, la Fira de Santa Teresa. Veurem els nens del Vendrell, que és la seva última actuació important de l'any, si poden tornar a descarregar el 4 de 9, que ens van ensenyar diumenge a la Terra Quarena Plaça. I un 4 de 9 que fa 3 mesos no hi era. No, en efecte... Per tant, la importància d'aquest castell encara és més gran. 7 de 8 possibilitats que també entrin al programa i a partir d'aquí hauran de decidir si opten pel 2 de 8 que els va caure Llorenç el mes d'agost i no l'han tornat a provar més, o també han assajat el 5 de 8, els nens doncs, mirant-se per culminar una gran temporada amb l'inici de la segona etapa de Kevin Prados com a cap de colla,
Jove de Tarragona, caldrà veure si aquest 5 de 9 hi ha opcions de poder-lo veure descarregat. Sense sensació que ara mateix l'objectiu prioritari és descarregar aquest 5 de 9, no? Que és més difícil, el 3 de 10 o el 5 de 9? Ja està. Caldrà veure aquesta setmana d'assajos, però està clar que la Jove de Tarragona apostarà per almenys un castell de gama extra a la plaça Vella, i la Jove de Valls, la incògnita. No li va sortir bé l'estratègia del concurs, preparant-se per Sant Úrsula, que tindran d'aquí a dues setmanes. I que ells saben que el dia de Santa Úrsula, el 3 de 10, no el podran portar a plaça, per això era el gran objectiu del concurs. Per què ho dius, això, de que no el podran? Perquè no arrossega. A veure, nosaltres... O sigui, la Jove tampoc arrossega la mateixa gent. Però hi ha precedents de Castell de 10 a Sant Úrsula. Sí, que van estar a punt de carregar-lo, no fa gaire. Sí, sí. Caldrà veure. En principi, tenen molta més gent al concurs que a Santa Úrsula. Caldrà veure. Estar atents en aquesta dia de Santa Teresa, després d'aquesta dia de Sant Úrsula del 27 d'octubre, que també les dues colles dels Xiquets de Valls preveuen anar a màxims. Coincidirà amb Sant Narcís a Girona. També falta veure la colla que no ha anat al concurs, no? I que no ha anat a Sant Fèlix aquest any, que són els Minyons de Terrassa, en un procés de transició, però que estan avançant. S'espera que ben aviat es pugui veure també el 2 de 8, i preparant, doncs, o el 5 de 9 o el 2 de 9, o per Girona o per la seva diada del 17 de novembre. I tampoc ens podem oblidar de la diada de Tots Sants de Vilafranca del Penedès del dia 1 de novembre, on caldrà veure si els verds descarreguen alguns dels castells que van quedar pendents al concurs, i també fan entrar potser algun castell net. Capgrossos de Mataró, important també veure si veiem el 5. Van fer dos intents desmuntats al concurs, es va demostrar que el 2 el tenen, però el 5 potser els falta una mica més d'assaig, però amb moltes possibilitats de descarregar-lo. És que és més difícil el 5. Sí. I les altres dues colles de Tots Sants, Xiquets, veurem si és el revulsiu o no Tots Sants, per intentar almenys descarregar un castell de nou, i els castellers de Sants, que la caiguda del 7 de 8, doncs veurem com els porta al final de temporada. Recordem que Sants té la part important ara el mes d'octubre, novembre, on tenen la seva diada, Tots Sants, i també la diada dels Capgrossos de Mataró, i finalment la diada dels Minyons, aquestes quatre diades on sempre els de Sants hi aporten novetats. I una sensació, Eloi, que ens espera un Sant Úrsula a la plaça Olat d'aquells que dius, ai, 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 com xalarem. Home, jo, particularment per la colla que em cau més propera, el concurs, el que ha anat molt bé és perquè ha tancat en gran part el cop de la caiguda de Sant Fèlix. És a dir, la colla vella abans del concurs i la colla vella després del concurs recuperar l'estructura de 10, descarregar el 4, és a dir, la sensació de baixar aquell 4 de 9, tal, que després van acompanyat de la imatge, de l'abraçada i tot això, però internament tots ens vam treure un pes de sobre, no? De dir, s'ha fet justícia amb aquell 4, que de cap de les maneres es va tirar a Vilafranca sense estar assajat, això que dèiem abans, oi? Era un castell que hauria d'haver anat bé, ens va passar el que ens va passar, i això ha sigut una injecció d'adrenalina dintre la colla que, home, ens esperona de mala manera per anar de cara al 27 a arrodonir això. I el famós castell que no es va tirar... Possibilitats de 3 de 9 net, creus, per Sant Úrsula, Eloi? Jo crec que sí. Jo crec que sí, Ja ho veurem, ja en parlarem de més a prop. Jordi Gai i Castellers de Sant Pere i Sant Pau, d'aquí a final de temporada, com ho teniu, això? Nosaltres acabem ja aquest dissabte. Què veu aquest dissabte? Amb la diada aquí, ja més bé, la Vella, també, i Castellers de Sabadell. La intenció és portar algun castell de 8 i acabar això, una temporada que ha acabat sent, doncs, i a celebrar-ho. I tant. I a celebrar-ho. La decisió més difícil va ser si tocava pujar o tocava cantar el castell? Va ser una decisió, sí, va ser una de les complicades, perquè el Ciro també havia assajat, el Ciro és el segon cap de colla, també havia assajat aquest 5 de 8 i teníem clar que un dels dos s'havia de quedar a terra. Sí, sí, va ser una de les decisions. I ja que s'acaba la temporada, Jordi, la temporada que ve continues com a cap de colla? No, nosaltres acabem com a junta ara aquesta temporada. Són cada dos anys i ara doncs, haurà convocatòria d'eleccions i ja veurem qui... Però qui és el valent, no? De cua per anar al capdavant de la colla no n'hi haurà. No ho sé, no s'ha parlat gaire encara. Molta, segur que no. Jordi Gaia, moltes gràcies, moltes felicitats. Gràcies. I, escolta, celebrar-ho, perquè un 5 de 8 és un senyor castell
i diu molt, i de la manera que es va fer, diu molt de la feina que esteu fent al pati d'assaig, i no només al pati d'assaig, la Colla Castellera de Sant Pere i Sant Pau. Felicitats. Gràcies. Joan Borràs, fins una altra. I tant. Felicitats, també. I tu t'ho vas passar bé? Sí, m'agraden molt els castells, que hi farem. David, gràcies. Eloi Vigorra, moltes gràcies. Només un petit apunt, ràpid, abans d'acabar i ràpid. Quan poses una miqueta el retrovisor darrere i recordes a Sant Pere i Sant Pau, quan van arribar els castells de 8? Quan va arribar el Pilar de 7? Ara el 5 de 8. De veritat, que felicitats per la trajectòria que esteu tenint, que esteu fent molt bé la feina. Són un exemple. Ho deixem aquí. Hem comentat el concurs de castells, però no acabem la temporada. Per tant, tornarem la setmana que ve i podrem continuar comentant el que anem veient per les places. Gràcies per escoltar-nos i fins la setmana que ve. Adéu-siau.